Us presentem TransTab, l'aplicació que té com a objectiu ajudar a gent amb TDAH. Està disponible en català, castellà i anglès i per ser utilitzada tant en mòbil com en ordinador. Per començar, cal registrar-se en funció de l'edat. L'aplicació et va informant del teu progrés en concentració i memòria a través d'activitats. Per més informació, envieu un correu a zambi.support@gmail.com. Hi, I have ADHD and it was detected at 8 years old. First, it was difficult for me to be focused and almost impossible to be still. Since my parents' friend recommended TransTab to me and I do 5 minutes of exercise every day in the app, it's easier for me to stay focused with a lot of activities that a few years ago, for me, it was impossible. Now, a new feature is that I can see my weekly progress and my weekly activity.